com veiem, perfectament definida. Ahir el Canadà va defensar durant molts i molts minuts en defensa individual i ho va fer prou bé, sobretot en la primera meitat, en la segona ja és una altra. Li han pres ara la pilota, bona defensa, anticipació de Barclay, Pippen amb quatre gambades, el bàsquet contrari i Butler en atac, indicada per l'àrbitre suec Ekström. Aquí tenim la repetició de la jugada, amb quina facilitat Pippen, com corre, i després ha esmaixat amb tota la comoditat. Perquè el domini dels rebots en aquests dos últims partits dels Estats Units és impressionant. Ewing, ara sí que ha esmaixat. I ha anotat Pat. Aquesta deu ser la jugada amb el bàsquet de Drexler. Màgic, la passada sobre Drexler, mirant cap a un cantó. No, sobre Ewing, és l'esmaixada d'Ewing. És sobre Pippen. Màgic. Pippen, pinta. La pilota sobre Drexler, entrada i bàsquet de Clyde Drexler, 5 punts per aquest jugador. Un punt de diferència baixada de Patrick Ewing. I aquesta sí que deu ser, aquest és el bàsquet de Drexler que la passada ha estat de Pippen, correcte. Tallant perfectament la zona. Els Estats Units és el màxim anotador de l'equip dels Estats Units en aquest torneig. Karl Malone només entra a la zona defensiva, la zona defensiva de Xavi. Aquí el tenim. La passada sobre Cray, que és un mal llançador, i triple de l'Heroi Jackson. Si sortien el 5 inicial. Panamà que fa el que pot, que és ben poca cosa. Jackson, ara sí! Guillermo Myers ha perdut. Rolando Fraser, Drexler, esmaixada i bàsquet de Clyde Drexler. L'equip de la selecció espanyola tindria feina i treball per guanyar el Panamà, com altres seleccions europees. A Chávez de 3? No! Ja estava de molt lluny, Chávez, des de més de 7 metres. Drexler, màgic, Ewing, fantàstic! Fantàstic aquesta jugada. Roxette ha perdut la pilota, moltíssimes pilotes perdudes del Panamà. Barclay, a causa de la defensa. Eddie Chávez. El tap d'Ewing. Chávez s'ha cregut que això era la lliga comercial americana. Barclay l'esmaixada. I en aquesta segona part, bé de fet ja, de 7 a 34. Patrick Ewing. És un bon lloc per Patrick Ewing per als seus companys en els temps morts. La River que continua amb molts problemes a l'esquena. I un Magic Johnson que continua tenint un ull al clatell. Aquesta passada sobre Ewing l'ha deixat tot. El domini dels rebots és total i absolut. Observin! Així es trenca una zona. Ewing. Observin aquí com veu Barclay la posició d'Ewing, que estava més sol que un mussol, que no ha jugat encara en aquesta segona meitat amb 17 punts. Galvez. Bona acció de Galvez. Excel·lent, Mario Galvez. Més estona de la que ho ha fet, per exemple, avui Panamà, que ha aconseguit plantar-los cara als Estats Units durant 8 minuts. Clyde Drexler, bàsquet, 11 punts de Drexler. Michael Jordan, que diuen que mastega 4 xiclets cada virilla als panamenys, i ofereix alguna jugada, també, dels pocs bàsquets que poden fer els pobres jugadors panamenys. Així està allà una zona, envoltat. Grenell, una altra vegada, no saben què fer. Els jugadors panamenys, ara Grenell llança i anota! Bàsquet de l'Almirall. Observin aquí com Grenell, en veure que no tenia el suport de cap dels seus companys, s'ha decidit a fer la jugada individual i ha superat el tap de Mario Galvez. Bona jugada ara de Butler. 4 punts per Mario Butler. Carlos Roxett, Stuart Gray. Recupera, una nova recuperació de pilota als Estats Units. Jordan sobre Robinson, quin bàsquet! Quin bàsquet! Recordin que després de la transmissió d'aquest partit de bàsquet podrem comprovar... No n'ha pres la lliçó. Sota del cèrcol, quantes menys vegades hi vagin, millor. Malone, si falla una vegada, té una segona oportunitat i aquesta no la menysprea. 1 minut i 42 segons. 110 a 48 és el marcador. Bàsquet! Mini alley-oop de l'Heroi Jackson. La jugada més espectacular del Panamà en aquesta segona meitat, molt aplaudida pel públic. 12 a 50. Aquest és l'alley-oop mini.
Ha esmaixat per l'heroi Jackson. Ha arribat una miqueta tard Karl Malone, que ha estat a punt...